Vet aquí que un dia, fa molt i molt temps, hi havia una princesa trista i jove que feia molt poc que havia perdut el seu pare i la seva mare. Aleshores va aparèixer un príncep muntat en un cavall blanc. Era una figura galant, amb un dolç somriure, que embolcallant la princesa amb el perfum d'una rosa i eixugant les llàgrimes del seu rostre, li va dir: «Petita, hauràs de portar tota aquesta pena i aquesta tristesa amb tu, però no perdis aquesta noblesa i aquesta força quan creixis. Això és perquè recordis el dia d'avui. Ens tornarem a trobar? Amb aquest anell d'amor estaràs sempre al meu costat». Aquell anell que ell li va donar era un anell de compromís com ella creia? És possible. Sigui com sigui, a la princesa la va impressionar tant aquell príncep que al final va decidir que ella mateixa seria com ell. Però va ser una bona idea, això? El trajecte descrit. Qui sap? Podria ser que... He sentit a dir que aquell manefla i gran heroi ha guanyat una i altra vegada els seus duels. Qui guanya és un campió. I els perdedors se'n poden anar pastapant. I ell, quan camina, és com un lliri. Però compte, estimat i intrèpid heroi. Hauràs de deixar d'actuar com fins ara. Qui sap? Podria ser que... Si la closca del món no es trenca, morirem sense haver nascut. Si la closca del món no es trenca, morirem sense haver nascut. Si la closca del món no es trenca, morirem sense haver nascut. Si la closca del món no es trenca, morirem sense haver nascut. Si la closca del món no es trenca, morirem sense haver nascut. Encara no t'has despertat? És que encara no ets capaç de trencar la closca del món? També va aconseguir guanyar el president del Consell d'Estudiants. I finalment va ser capaç fins i tot de guanyar la seva 7a prova, el duel anomenat Ego. Quan va veure que ella la volia protegir, tot i el risc que la ferissin, un record del seu passat va aparèixer en la seva memòria. Fins i tot crec que es va emocionar la núvia de la Rosa. I ara em fa tota la impressió que has començat a creure en ella. No, no és cert. Ja ho havies fet el seu primer duel, aquell que es deia Amistat. Va ser a partir d'aquell dia mateix,
el dia que va tenir lloc casualment el seu duel amb el capità del club de Kendo. Va ser aleshores que vas posar les teves esperances en ella. Vaja, tu ets el capità del club de Kendo, oi? Avui tu i jo ens batrem en un duel després de classe. El poder per revolucionar el món! Ho fas força bé per ser una noia. O sigui que vols ser tu el príncep que salvi la princesa indefensa. És penós! Ja! És increïble! Aquesta espasa màgica és autèntica? Què t'estranya? T'has atrevit a desafiar l'espasa de Deus amb una simple espasa de bambú. L'espasa de Deus? Què, encara no coneixes aquesta espasa? Es pot saber qui dimoni ets, tu? Què ets? El príncep del cavall blanc que vol salvar una princeseta? No pot ser. No pot ser! La pècora. No pot ser. Perdó. Angie. S'hauria de cuidar molt, Sayonji. Senpai. Ha estat molt estrany tot el que ha passat avui. Què volia dir tot plegat? Bé, millor que ho deixi estar. Oh, ets tu. Fa molt que l'espero, senyoreta Utena. Jo sóc la núvia de la Rosa i a partir d'avui només seré la seva flor. Va anar com tu volies. Va quedar promesa amb la núvia de la Rosa i així va començar el seu camí com a duelista. I aleshores es va enfrontar a la seva segona prova, el duel anomenat Tria. Això és l'emblema de la Rosa. Qualsevol que tingui aquest anell està capacitat per participar en els duels. I com ara és l'actual campiona, pot estar ben segura que tots els altres posseïdors de l'emblema la desafiaran un rere l'altre. No ho deus dir seriosament. No estic disposada a continuar lluitant en aquests duels sense cap ni peus.
ja que no tenia cap intenció d'acceptar cap més duel. Si no accepto aquest duel, em poden expulsar de l'acadèmia. Ja ets meva. Ho fas força bé. L'únic que he de fer és deixar-me guanyar. Així no tornaré a tenir problemes, oi? Encara que es tracti de l'espasa de Deus, no té cap poder especial. És l'espasa del campió i pertany al més hàbil, al millor duelista. Ai, em vas agafar desprevingut, però ja ho veuràs. Qui és el millor? Aquesta espasa em pertany. I l'Anxi també. Totes dues són les flors d'en Kyoji Saionji. Moriràs! A partir d'aquell instant, el teu poder, el poder de Deus, es va començar a alliberar. És evident, aquella noia és fascinant. Pot ser perfectament ella qui faci que el teu poder, el poder de Deus, ressorgeixi completament. Els duels següents es definien per la personalitat dels contrincants. Mai he pogut aconseguir l'harmonia que transmetia la meva germana. He d'aconseguir recuperar aquella música costi el que costi. És per això que necessito tenir la núvia de la rosa. Llàstima. Quedes millor estant assegut davant del piano. Vols que tornem a tocar junts? Si hi ha alguna cosa que t'importi realment, quan la tinguis a les teves mans, protegeix-la. Protegeix-la amb totes les teves forces perquè ningú no te la prengui, Mickey. És fort. No permetré que em guanyis, perquè la núvia de la rosa creu en mi. Ara és el moment, senyoreta Utena, guanyi'l!
Tot i que també hauria de dir que el poder per revolucionar el món no era la seva única fita, perquè el seu cor desitjava desesperadament un miracle. L'emblema de la rosa. Tira aquest maleït anell. Em fas fàstic. El que tu entens per noblesa tan sols és una imitació mal feta de les paraules i de la persona que estimaves. Creu en els miracles. I els teus sentiments es faran realitat. Què et passa, que no et trobes bé, príncep, si només acabem de començar? Què, vols que continuem una estona més? Em fas molta pena. Ja deus estar feta pols, oi? Però veu-me, no tindré la més mínima pietat. Què? Encara no hi ha cap miracle, príncep? Que ràpida! És per això que no em penedeixo d'haver-lo allunyat del teu costat d'aquella manera. Estic segura que em deus odiar pel que vaig fer. Creu en els miracles era el que sempre deies, però els miracles no existeixen. En guàrdia! Prepara't per morir! S'ha acabat. I sí, són els més joves els que més desitgen la fi del món. És culpa teva que el meu germà estigui ferit! És culpa teva! És culpa teva! És culpa teva! És culpa teva! Val més que no em menystinguis! Nanami, ara que la fi del món t'ha escollit per la teva força, demostra el teu poder. El més important per mi sempre ha estat el meu germà. És l'única cosa que he tingut a la vida. I vas ser tu qui li va fer mal al meu estimat germà. Tu en tens tota la culpa. Ets una nosa entre el meu germà i jo. Tu en tens tota la culpa. Ets una nosa. La culpa és teva. Ets una nosa entre el meu germà i jo. La culpa és teva. La culpa és teva. La culpa és teva. La culpa és teva! Amistat, tria, raó, amor, adoració, convicció i, finalment, ego. Fins i tot després dels 7 duels, ella encara és una duelista. Ja m'ho imaginava. Ella pot ser el que hem estat esperant tant de temps. A aquestes alçades és molt possible que pugui arribar al duel anomenat revolució.
Fins i tot pot ser que el teu ressorgiment estigui a les seves mans. Ei, no em miris així. Tots dos estem esperant amb ànsia que arribi aquell dia. I tots dos estem molt interessats en ella. Però està a punt de començar una nova etapa. El que no sé és com afrontarà els pròxims duels a partir d'ara. Que em fas mal, estigues quiet, Xuxu. Senyoreta Utena, Xuxu, ja he tornat. Ah, benvinguda. Per cert, on has anat? Senyoreta Utena, els núvols es mouen tan ràpid. Senyoreta Utena? Déu meu, s'ha fet mal.ウテナ様、私のお兄様を紹介します。君にお兄さんなんているの？お兄様は私がバラの花嫁であることも決闘の掟も何も知りません。お願いです、ウテナ様。お兄様には全て内緒にしてください。私、あの方には迷惑かけたくないんです。でも怪しい奴らが君のお兄さんの婚約者を狙っている。次回少女革命ウテナ、黒バラの少年たち。絶対運命目視録。